som una entitat, una fundació, que gestionem un patrimoni, que la nostra activitat principal és recordar les persones. Ara creixerem molt amb la, o li donarem més empenta a la missió, però el que estem intentant és preservar des d'un punt de vista cultural un espai que per nosaltres és fonamental i hem estat capaços de preservar, no? Ara hi ha 30 cellers a Catalunya que estan fent malvasia de Sitges, però si no haguéssim estat nosaltres segurament hauria desaparegut. Per tant, aquesta singularitat també s'ha de tenir en compte, crec que és un dels aspectes a destacar i que espero que avui, no? Gaudiu amb l'arma. A nivell genèric, tots els continguts estan pensats per una, en un enfoc molt pedagògic i molt d'interacció amb el públic. Hem intentat que no siguin densos, que no siguin academicistes, i tot té un nivell bastant d'interpel·lació amb el visitant, de que ell mateix descobreixi la informació i una mica doncs, donar-li la volta al concepte tradicional de museu, vale? o de concepte museístic. Aleshores, ja en un primer espai tenim la informació de què és el cicle del raïm, una mica per contextualitzar, no, el visitant, i no només dona la informació de quines són les etapes, sinó que també està pensat d'una manera molt més interactiva, analògicament, però interactiva amb el públic. Aquí hi haurà tot un volum d'etaps i aleshores el públic podrà votar quin és el procés o quina és la fase del procés de del raïm en què ens trobem. La idea és que des de fora doncs, tu puguis veure, no? Ara ja comencen a haver-hi taps a l'estació que ens trobem, val? I la idea doncs, és que en un nivell més pedagògic el guia doncs, pugui donar molta més contingut i doncs, que hi hagi doncs, una emissió i una recepció de la informació i que no només sigui unidireccionalment. Ens anem des del segle IV abans de Crist, que hi ha les primeres evidències del conreu de la vinya a casa nostra, fins a l'altra banda, que és la decadència de la malvasia i del sector vitivinícola sitgetà. Tenim des de medalles originals i diplomes originals de quan la malvasia o els vins dolços de Sitges guanyaven a les exposicions universals. Tenim tot un recull de quasi 50 etiquetes impreses directament en el plafó. I també tenim un de les edicions, aquest llibre és difícil de trobar, és de la col·lecció de Valentí Mongai, que ho ha cedit al CIM, i és un dels llibres que es va editar als anys 50 de la llegenda de la malvasia de Sitges, i ho va editar a la Bodega Robert. Vale? El text és de Joan Amades i les il·lustracions són d'Emili Ferrer. Com arriba a casa nostra, al segle XIV, i amb una pantalla tàctil doncs, tenim diferents referències tant de literatura com de gastronomia, com de tractats agrònoms, i aleshores aquí l'usuari doncs, podrà investigar i interactuar. Tots els mòduls estan pensats de manera que ressalten o són una metàfora de les parts de la bota. Tenim tot el que és la xapa, no? Que és una mica els anells, no? Tant la tapa, i una mica aquest amb la numeració doncs volem una mica recordar aquest estil de les botes. D'altra banda, a nivell més pràctic i de pla d'usos de l'espai, des de la Fundació també hem pensat que serà un espai obert a nivell cultural, a nivell inclús d'empresa privada, de poder fer qualsevol mena d'activitats i d'esdeveniments. Per tant, tots els mòduls, si us hi fixeu, estan pensats en rodes per poder treure-ho o tornar a posar en el moment que necessitem aquest espai més diàfan. No sé si aquí vols... Bueno, en principi, aquest és un espai que volem compartir amb la societat i ens volem obrir a la nostra... a la nostra comarca i al nostre territori a Catalunya. Hi ha entitats i associacions que ja volen venir a fer algun acte, per aquest motiu és molt important que això sí que sigui movible i modulable. És un espai que ara hem de compartir amb la societat i tenim l'obligació com a entitat de fer-ho. Per tant, també compartir-ho, publicitar-ho, perquè el futur també dependrà una mica de les visites, de com som capaços de dinamitzar-ho. Hem de fer que això estigui molt obert a la societat i ara és una oportunitat molt interessant per l'entitat per compartir un tresor que a poc l'anirem coneixent entre tots. Tots els continguts els hem definit i els hem redactat des d'aquí, des de la Unitat de Patrimoni Cultural de la Fundació. I la implementació tant del disseny com la idea creativa i tot el procés d'implementació i producció ho ha fet a l'empresa de Barcelona Indissoluble, que bueno, ja porta molta experiència en el sector museístic i d'exposicions no només interactives, sinó bueno, està present al Cosmo Caixa i té una experiència molt, bueno, molt important.
Cal compartir una cosa, l'èxit o el punt i final, no? El punt sobre la I, el que hem estat capaços d'inaugurar o de fer aquest projecte gràcies a l'esforç de totes aquelles persones que han participat durant tots els anys en aquest projecte. Aquest és un projecte de la nostra ciutat, no? de Sitges. I hi ha moltes persones que voluntàriament, amb el seu granet de sorra, han col·laborat perquè això sigui un èxit o perquè això sigui el que ara esteu veient. I això sí que és un agraïment que des de l'entitat i des de totes les persones que ara estem gaudint d'aquest moment, sí que volem posar-ho en relleu perquè és força important la col·laboració de moltes persones que han fet possible que això sigui una realitat avui. Sí, no només a nivell de la recerca que s'ha fet durant els últims 20 anys, sinó de posar en valor el que és la malvasia, no només és un fruit de l'últim any, sinó que portem ja 20 anys al voltant de reivindicar una mica la posició d'aquesta varietat i el que significa pel nostre territori. Sense anar més enllà, per exemple, aquest objecte d'enòleg dels anys 80 és una donació que va fer el pagès que hi havia a la bodega Robert, la va fer aquí a l'hospital. Vull dir que, tot i que el promotor o el paraigua d'aquest museu o d'aquest espai patrimonial és la Fundació Hospital Sant Joan Baptista de Sitges, una mica fa de paraigua amb altres realitats del territori. Aquí tots els productes que actualment volem vendre són productes quilòmetre zero. Aquí estem parlant de mel, que és del Garraf. Estem parlant de qualsevol tipus de producte dels que es trobeu aquí, seran productes de proximitat. Tindrem un corner de slow food del Garraf, també perquè sapigueu. I per un altre costat, també estem col·laborant amb una altra entitat, que és Rodingut, que són productes tots d'entitats del tercer sector, o sigui, productes d'alta qualitat amb impacte social. Fins i tot alguna de les aigües, com pot ser l'aigua Aguada, que el que està contribuint també és a intentar potenciar el que seria la potabilització d'alguns llocs, d'alguns països del tercer món, que si no tinguessin aquest tipus de possibles inversions estarien en una situació de risc molt més elevada.